que avui hagi tornat a ser reelegit pel Consell General del Poder Judicial entre quatre possibles candidats. Entre els reptes per aquests anys pròxims hi ha la posada en marxa de la nova oficina judicial i la implantació de l'expedient electrònic. També dotar de més mitjans als jutjats socials i acabar amb la saturació del contenciós administratiu i el mercantil. Com a president del Tribunal Superior de Justícia, també s'haurà de fer càrrec de l'organització del judici pel cas Nós, que de moment, diu, no ha arribat a l'audiència provincial. Por la experiencia que yo tengo, que ya es alguna, el día a día, la gestión diaria de los recursos, a veces escasos, a veces no del todo adecuados de que disponemos, lo que exige es una especie de mantenimiento constante. Y eso es en realidad lo que permite que las cosas no dejen de funcionar o que funcionen un poquito mejor si eso es posible.